No sé si us n'heu adonat, però hi ha càrrecs polítics i càrrecs que són municipals de l'Ajuntament perquè han fet unes oposicions. Si us n'adoneu, tots el que intenten és ser uns funcionaris, estar sentats en una poltrona millor que la meva és de les millors que hi ha aquí, i penso, claro que sí, hombre, soc el més vell de l'acampada, jo no em fot, me l'he posat a casa meva. Pues penso i repeteixo que hem de trobar la fórmula que sigui perquè ho puguem dirigir nosaltres com sigui, però s'ha de buscar una fórmula que no pot ser assembleària de la manera que seria desitjable, perquè no ens podem ajuntar 5 milions de persones. Mireu els que som aquí. El problema que tenim a vegades, compteu el que podríem arribar a ser. Sí que té que haver-hi una forma que sigui, jo què sé, vull dir, us en recordareu que quan es va construir els Estats Units es va construir d'una manera la que fos. Nosaltres tenim un país constituït, tenim els nostres carrers, les nostres cases, una història i una vida per davant. El que hem d'intentar és això, la vida que ens espera a davant, i deixar-li, vull dir, a mi el que m'interessa és, en els que venen a darrere, deixar-los alguna cosa millor del que nosaltres vam trobar. I jo us diré la veritat, jo vaig néixer a Sant Andreu quan al rec Condal es podia veure l'aigua. I em vaig pensar que el progrés era que hi haguessin taques d'oli, exacte, i que ens el tapessin. Això pensava jo que era el progrés. Després us explicaré. Jo tinc una masia i jo tinc depuradora d'aigües residuals a casa per no contaminar res. I jo m'agradaria deixar això. Jo tinc nets, 5-4 nets, els que m'estimo i donaria. Jo he de donar la vida per ells i ja dic, repeteixo, l'únic que puc perdre és la vida. És meva i jo decidiré si me la tinc que jugar. Penso que els que tenim l'experiència hem d'apoyar-los, no podem decidir, els que tenen que decidir són ells. Per això, quan parlen d'ells, per mi, són ells són els que tenen el dret a decidir. I jo tinc l'obligació d'apoyar-los. Això és el que crec. Vull dir, el que jo vaig fer abans és aigua passada, parlo dels xavals joves. Nosaltres tenim una vida feta i la vam cagar. I la vam cagar. No vam defensar-ho mai com ho teníem que haver defensat. I el meu pare va perdre la guerra civil, com els pares de molts, i a nosaltres ens van fer creure que eren els diablos rojos. Jo quan arribava a casa li buscava la cua i les banyes al meu pare. I això és veritat, no és un invent meu. El mateix que ens explicaven que la Verge Maria li va donar la capa perquè passés a l'exèrcit d'en Franco i eren els Henkels i els... Vull dir, no em vull repetir perquè tot això és aigua passada. El que ens importa és el porvindre. Tot el que parlem de l'aigua passada, del maig del 68, de totes aquestes coses, és aigua passada. No ens importa, perquè l'aigua passada, ni amb l'aigua passada ens rentarem la cara, ni regarem un hort, ni mourem molí. Ni farem res. Cap allà. No, jo el que volia dir és que això que has dit, que nosaltres la vam cagar, no hi estic d'acord. Vam fer el que sabíem fer. No en sabíem més perquè veníem d'una dictadura. Ja estaven i vam fer el que sabíem fer. I ara estem fent el que sabem fer. I no ens hem de tirar per terra els que hem treballat o els que hem fet alguna cosa. I els que estan fent alguna cosa. La veritat és que gràcies al que fem fer tenim uns hospitals que han durat fins ara. A veure, jo vull canviar una mica de temàtica. No diré que no sigui molt interessant tot el que esteu dient i discutint, però jo crec que us heu de plantejar, o ens hem de plantejar com voleu, diqueu, perquè jo estic ficat amb altres colles i no sí. Vull dir, crec que heu de tenir clar que hi ha dos vessants. El moviment ha tingut una força, tothom ha quedat sorprès, perdó, ha tingut una... El tema està en que pugueu tenir un esquema, una idea, plantejar unes coses mínimes, que poden ser 10, 20, 30, les que decidiu. Tampoc poden ser 15 pàgines. S'ha de passar de lo teòric a lo pràctic i anar plantejant les coses una darrere l'altra, perquè si les voleu totes no es farà res. I procurar que això no es desmunti, per tant s'ha d'estructurar. I estructurar vol dir organitzar-se una mica i que n'hi hagin 2 o 3 que parlin en nom de tots. I no sóc jo qui us ha de dir, com s'ha de fer, perquè no sóc ningú, sóc un net. Jo us dic el que jo veig com a forma més o menys
pràctica de funcionar. Ara, és un punt de vista, res més. Gràcies. Vale, aviam. Vale. Sisplau, hem de ser breus perquè hi ha una altra xerrada. Vale? Llavors, parlaràs tu... Sí, però hi havia una noia. No? Vale, parlaràs tu i farem cluenda, Bueno, primer m'estan informant que els torns de paraula ja s'estan exhaurint. De totes maneres, volia dir que, primer, a mi ningú em representa i no vull que em representi ningú. Crec que tots som lo suficientment intel·ligents per dir el nostre parer i, de fet, el motiu per al qual he agafat el micro és per animar a tothom que està al voltant d'aquí que vulgui parlar. El cable és molt llarg, o sigui, podem arribar a totes i a tots. Ara potser no dona temps, però per la propera xerrada, si teniu alguna cosa a dir, no us talleu. Gestionem els torns de paraula. Tothom que vulgui parlar, que ho faci, si us plau, que per això estem aquí també. Ja està. Ara em sortaré fatal perquè tinc aquí un embolic que jo no sé ja què. Aviam una cosa. Jo hi ha una cosa que n'estic farta de veure. Bueno, per mi el que està fracassant és el sistema econòmic, el capitalisme. El capitalisme no el canviarem demanant-li res als polítics, perquè els polítics estan ensenyats per enganyar-nos i per quedar-se amb les nostres coses. Aleshores, jo el que tinc ganes ja és de no negociar amb ells, de dir-los que se'n vagin, de que no ens robin més i no ens enganyin. Vull dir, anem a intentar canviar una miqueta la conducció de les nostres vides. Pot ser una pesadilla fer assemblees, però com a mínim són properes i jo hi puc participar. I, no sé, després no ho sé, jo no tinc la solució a les coses, però això tampoc és la solució. Demanar als polítics res no és la solució de res, perquè ens han enganyat sempre. Tira, Helena. Jo què sé, jo no sé. Que s'ha d'acabar amb el capitalisme, home, que no pot ser, ja està. Aviam, va, primer ell, després vas tu, A veure, jo torno a repetir el mateix que una mica és com d'una nena, no? O sigui, més enllà de tot és no caure amb el conformisme i el reformisme, o sigui, vale ja, o sigui, quants anys portem caminant els polítics, quant temps portem sent els esclaus, quant temps portem tenint que obeir les seves lleis, i si ara realment estem fent una revolta, per què vols pactar amb la patronal, amb els polítics, quan són qui ens han posat el peu al coll i qui són els responsables en part de la nostra situació? O sigui, jo penso que més enllà d'això és confiar en el poble. O sigui, si tu confies en el poble té el poder, i si el poble s'aixeca té el poder. I vale ja de confiar en els polítics, amb la policia, és que ho veig molt clarament, o sigui, és que s'estan donant de porrassos, inclús han matat gent, estan violant qualsevol dret humà a Guantánamo, estan violant la gent, i tu encara, si tens els collons de defensar la policia, de defensar els polítics, o sigui, què som? O sigui, som poble o estem cecs o què passa? O sigui, fem valer els nostres drets i no tanquem els ulls i siguem cecs per conformisme o reformisme. O sigui, vale ja, obrim els ulls i comencem ja a pensar per nosaltres mateixos i veiem ja d'una vegada les injustícies i no formem part del poder ni de la injustícia, sinó que som poble i ja està. Yo quiero decir unas cosas, o sea, un poco hacia el respeto. Decían de entrar aquí al ayuntamiento, darles una patada en el culo a los que están mandando y gastando nuestro dinero. Sí, se ha dicho aquí ahora mismo. Y yo creo realmente que no, pues esa gente está ahí por gente que le ha votado. Gente que tendrá sus desacuerdos y estará también en acuerdo con ellos en algunos principios. O sea, no se puede llegar hoy y decir, hola, ¿qué tal? El ayuntamiento nos lo dejáis a nosotros y empezamos nosotros a partir la pala. Pero no se puede, se ha de hacer con el respeto. Es un poco lo decía antes también esta chica, está aquí levantando las manos.
de crear realmente entre nosotros, si no nos gusta cómo se está llevando la gestión de los estados y del mundo en general, empezar a aplicarnos nosotros y a controlarnos nosotros. Para mí me están quitando dinero cada mes de la nómina, pues no sé, o para invadir ahora, ir contra el señor Gaddafi o seguir colonizando Afganistán, puntos así, con mi dinero. Que no hay dinero para hacer escuelas para chavales, escuelas Brasol, pero sí hay dinero para peatonalizar todo el barrio y poner pivotes. O sea, esto es relativo. Yo creo que... aparcamiento pagando. Eso, o sea, a pagar y a seguir pagando. Es lo que decíamos, si controlamos más a los políticos y hacemos que no tengan el margen ese de robarnos, de meter sus empresas en las obras públicas, de que se sigan forrando y que se sigan haciendo más fuertes, nos llegará al punto que decías tú, ellos mismos se irán. O sea, no hará falta ni que los echemos. Cuando ya no haya dinero para robar y vean que no puedan robar, el poder, realmente yo por lo que creo es que están en el poder para poder tener una vida de lujo y de mangar y de montarse unas superempresas a nuestra costa. No las necesitan las superempresas. Las superempresas se las... dinero sin tener que trabajar. Bueno, sí, eso directamente. Bueno. No sé.